Bé, ara ja tenim la instal·lació amb la NIBE 1345. És una instal·lació molt diferent, és una màquina molt més confortable. En aquest moment ens indica que l'aigua calenta està a 46 graus i la temperatura exterior és de 26 a dins de la casa també. És ara molt més simple la instal·lació, no es veu cap bomba de circulació d'aigua de les que hi havia abans i aquell descanviador que hi havia aquí al racó de la paret. Ara les bombes de circulació d'aigua estan integrades dins la màquina i aquesta part de la instal·lació es manté com era abans. El nivell de soroll és ara a bomba parada. Serà molt baix, anem a mirar-ho. És un nivell del 17,8, gairebé 18 decibels, molt baix, per sota de 20. Després, quan s'engegui la màquina, veurem que és molt silenciosa. Se sent una mica aquesta bomba d'aquí, però continua sent un nivell de soroll molt confortable.